una miqueta fresqueta pel matí, però... La primera hora, però la ja... Chimpón. Me dices, al palco. Curta. Prova i veure'ns. Exacte. Bon dia. Quisu. Hola, Quisu. També, a mi m'agradaria també canviar de GPS. Sílvia, comentarios. Què passa, família? Bon dia! Preparats? On estem avui? A Pont de Vilomara anem a fer criminals. I bandolers. Som criminals o som bandolers? Ja ho veurem. Família, Bona tarda! tornem a ser aquí. Ja hem acabat la... Criminals i bandolers. Exacte, això mateix. Al Pont de Vilomara estem. Criminal i bandolers són dos curses, la llarga i la curta. Nosaltres hem fet la curta, que és la bandolers. Bandolers. Criminals és la llarga. I eren 26 quilòmetres i uns 600 de desnivell, no arribava. Depèn del mòbil. Depèn del mòbil, depèn de qui ho mesura. I la llarga eren 39 i amb 1.000 de desnivell. Molt bé, molt xula, uns paisatges molt xulos. La veritat és que... La veritat és que el paisatge era guapíssim. Avui ens ha fet... Sí, ja ens ha fet un dia espectacular. Ens han donat una armilla molt xula, la veritat. Sí, molt xula, molt maca. Ens fa el conjunt amb el... Sí, és groga, però queda... però està aquest punt que la podem portar. Bueno, corregut molt xulo, bastant corriol. Sí. Parcelita. Sí. S'ha deixat una miqueta per fer-se el shawarma aquesta nit. Sí. I... Corriol, una trialera al principi... Que aquesta és de dir. Trialera al principi molt xula, però la tornada s'havia de pujar. Porteando bici. Hòstia, se m'ha fet bola. Se m'ha fet molta bola ja. A mi no tant, però... Pilla una emprenyamenta guapa. Sí, bueno. Però es veu que han avisat pels micros, el que passa és que nosaltres estàvem fent el Gamarús i no... Sí, a mi aquest matí m'ha atropellat, Abans de sortir, la vida m'ha atropellat. I no he escoltat res. Dos avituallaments. A veure, en realitat era un al quilòmetre 12 amb dònuts. Si hi ha dònuts. Sí, hi ha dònuts. La resta. Quilòmetre 12, avituallament. Aquí, al 17 n'hi ha un altre. Poder no parem, No cal, perquè em menjaré ara 4 dònuts, un paquet de 4 galetes dònuts, tio, hi ha dònuts, tu. i ja està.
Albert, ¿cómo portas? Solo uno, por favor. Intentar, Guau, donuts, guapos. Buenas. Hola, buenas. Guau, donuts, tío. Puta vida. Sí. Ya, Hombre. El 17 no havíem de parar perquè era el que seguia on s'ajuntava un altre cop la llarga i la curta, però hem parat perquè el Jorge ha pillat una chicken line. Però explica per què has pillat una chicken line. Bueno, he agafat una chicken line i no ha sigut una decisió molt difícil perquè no tenia fre, els frens de darrere no funcionen. I a l'arribar aquí a meta doncs he vist que estava perdent líquid del fre de darrere i gràcies Decathlon per fer-me... Decathlon, deixa els teus comentaris aquí, sí, agraïments al Decathlon Mecànics per fer-me el sangrado, la purga dels frens també. Estic molt content. Aranya guapa, He baixat, doncs bueno, he baixat, hi ha hagut, jo no sé si està gravat, ho podem mirar, no ho sé, però hi ha una d'aquestes de donar-li un petonet al terra gairebé, perquè clar, anava només amb el fre de davant. Suelta frenos! Suelta frenos, sí, aquí no era difícil, no, però bueno, la veritat és que molt xula, molt xula. Teníem a Nacho també, que ha fet la llarga, Sí. que ha dit que molt corriol, molt de fang. Sí que és cert, hem travessat, no sé, Molt d'aigua, molta aigua.
final venim al que venim, a passar-ho bé, divertir-nos, i això ha passat. Ens hem divertit, ho hem passat bé. El marcatge, hòstia, faltaven cintes. Han tingut problemes perquè hi ha algú que els està traient, Que es dedica a... però nosaltres ho hem patit, clar. Sí, hi ha hagut 3 o 4 cops de... I el meu GPS estava juguetón també, i ha decidit que la seva cursa no havia de ser la mateixa que la de tothom. GPS, Així que frenos... també a mi m'agradaria també canviar de GPS. Un recorregut molt xulo i molt divertit. Molt divertit. I he estrenat zapes i per a veure-les estrenat, la veritat és que molt còmode i m'ha anat molt bé per fer aquest cross country a peu. No li... Família, ens veiem a la següent ja després de l'estiu. Jo m'imagino que sí. Després de l'estiu, per a l'estiu, per a la xitxa. D'acord? Molt bé. Pedals i birres. Família. Una abraçada. Adéu.